Tenim amb nosaltres ara el comissari Joan Miquel Pell. Ell és cap de la Comissaria General de Relació Institucional, Prevenció i Mediació de la Direcció General de Policia del Departament d'Interior. Ell en la seva ponència ens parlarà del TDA, dels trastorns de conducta, i com des de la policia ell s'enfoca en aquest tema. És un tema que evidentment és un enfoc diferent a l'habitual, al que estem acostumats, no? Tractem del TDA des de l'àmbit educatiu, des de l'àmbit sanitari, doncs bé, tots sabem que els nostres nois i noies en TDA sovint tenen problemes amb la policia, tenen problemes de tipus judicial, i ell ens explicarà una mica què és el que fan o quin enfocament pensen que s'ha de fer. Doncs quan vulgui. Moltes gràcies i bona tarda. En primer lloc voldria agrair-li a l'associació el fet que des de la policia se'ns deixi parlar, perquè tampoc és freqüent en aquesta mena de foros que el seu de la seguretat pugui exposar, jo crec que les seves mancances o necessitats. Perquè vostès acaben de parlar del protocol amb ensenyament o amb salut i crec jo que també seria necessari començar a parlar de l'altre aspecte, l'aspecte de la seguretat i aquests protocols o manera de comportar-se dels policies. Quan em deien ara, serà el motiu de la seva ponència, a dalt jo els deia crec que vinc a aprendre i a escoltar com ho hem de fer i com que no em podré quedar, el meu company sí, doncs escoltar com ho podem fer millor els policies, amb aquesta voluntat d'intentar-ho fer bé quan a vegades les coses no les acabem de comprendre o entendre. També els voldria agrair a la resta de ponents que hagin acceptat canviar el ritme, perquè a mi no em tocava parlar ara, però per necessitats d'agenda tinc que marxar abans i per tant agrair-los el canvi. I després també una mica que la situació en la que un es troba aquí amb herois del país com són tots vostès i com el que vostès viuen també impressiona. Per tant jo no sé si ho sabré fer prou bé. Si la tecnologia ajuda. Bé, com m'han presentat, la comissaria que tinc l'honor de dirigir té una paraula que és la prevenció i que quan el conseller ens encarregava aquesta feina se'ns feia difícil pensar què vol que fem i com ho prevenim i com ho mesurem i en quin camp. Quan parlàvem amb el doctor Casas vam dir, bueno, nosaltres hem de fer prevenció, però si agafes les estadístiques policials i les estudies, quan es produeixen els delictes i a on, i els mapes de la criminalitat, un arriba a veure que la millor manera de prevenir el furt de Barcelona, és una situació que a Barcelona es dona molt, un descuit i li prenen un almonader, és quan plou. És a dir, la millor prevenció és que plogui molt. Si plou molt un dissabte, l'estadística delictiva baixa. Si plou entre les 5 i les 8, baixa més. Llavors hi ha menys furts, però a mi se'm feia difícil pensar com podem prevenir i que plogui, perquè llavors si plou baixa l'estadística. L'altra de les coses que deia és que parlàvem amb el doctor Casas i ell deia, bé, probablement si trobéssim la manera de treure una sèrie d'estimulants i una sèrie de situacions que hi ha en el mercat, trauríem agressivitat i traient agressivitat trauríem situació de risc. I aleshores el que veia és que hem d'intentar treballar per eliminar del mercat tota aquesta mena de productes que són nocius i excitants i que compliquen molt i ajuden a la violència. I finalment dèiem, bueno, si desapareix el plom i si desapareixen aquests metalls pesats que diuen els químics i els científics que tot això complica una mica la situació de violència de la persona i li altera el seu organisme, podem arribar a entendre coses que a mi m'han sorprès i els explico perquè no tenia explicació fins que el doctor Casas m'ho feia veure. Vostès, si han anat alguna vegada al camp del Barcelona, de l'Espanyol o algun camp de futbol, sabran que allà hi ha una persona que és el responsable de seguretat, està tancat en una cabina i des d'allà a la cabina tens una sèrie de comandaments i pots parlar amb els funcionaris, amb la gent de seguretat privada i també pots veure el partit, òbviament que també pots veure el partit. Per tant, si un fa la seva feina pot fer les dues coses. Jo li deia amb ell, no puc entendre com amb el fred que jo de vegades tinc, hi ha gent que està darrere la porteria, cas d'algun club en concret i alguna associació en concret, que tu els veus que la gent més o menys van en bufanda i van tapats i aquest individu està allà darrere la porteria, està agafat, no porta samarreta, va pintat per tot arreu, té molts tatuatges i sembla que aquest home sigui d'una altra dimensió, perquè dius, és que aquest, per molt que facis amb ell no té fred i no hi ha cap manera d'actuar amb ell. Ell em deia, és difícil, però amb aquesta persona si puguem treballar de manera diferent a la que treballeu amb seguretat i el podem apartar,
segurament no generarà violència perquè ell al seu costat genera un tarannà violent i s'acaba barallant en qualsevol uniformat que li diu baixi d'aquí, no llenci una bengala o no faci aquesta actitud o aquest comportament. Però fàcil no ho és del tot. Per tant, el que deia és que la ciència és en aquests moments qui més ens està ajudant a saber aquesta obligació que tinc jo de prevenir, com ho podem fer i cap a on ens podem adreçar. I que probablement perquè la gent no caigui, com hem intentat posar en aquesta transparència, necessitem estar en aquest món transversal i en aquest món de treball en equip en el qual des de la salut, des de l'educació, podem nosaltres millorar la nostra pròpia feina i la nostra obligació. Se'm preguntava, vostès tenen especialistes en aquesta mena de tractament i aquesta mena de treball? Jo deia, bueno, en principi sí i no. És a dir, no tenim els especialistes perquè per sort els té el SEM i per tant nosaltres si tenim problemes d'aquesta mena, probablement a Barcelona més de pressa que a Solsonès o al Berguedà, podem trucar a un telèfon que ve un especialista i ens ajuda i això dona tranquil·litat. Però segurament també necessitarem, com ja veuran, més formació al respecte. Sí que és cert que en el que fa referència al treball policial necessitem que les demandes i el treball que ens els anem trobant tingui després el seu reflexe amb les sentències i amb les resolucions de jutges i fiscals. Què té a veure això? Doncs que els policies venim treballant d'una manera amb el precedent jurídic del que ha dit una sentència i el quan una sentència ens reconeix que això és correcte o que això no és correcte, que això es pot fer o que això no es pot fer, en llenguatge jurídic, quan és un atenuant, quan és un eximent. Els estudis que han realitzat la unitat d'hospitalització, per exemple, psiquiàtrica penitenciària a Catalunya, el que hem vingut a veure és que les persones que tenim en els centres penitenciaris a Catalunya, i en concret a Vians 2, el resultat és que aquestes persones tenen o tenien algun tipus, els que van fer l'estudi, de trastorn de la seva personalitat i que això pujava en molt a l'estadística de la mitjana. Jo crec que l'estadística de la mitjana estaria en un 10% i ja es parlava d'un 35 a 40. I que no em toca a mi donar les dades de quines són les enquestes ni de sanitat ni de salut, però sí feien veure una correlació entre el personal que està a la presó i algun tipus de problema o algun tipus de disfunció que ja ha passat amb ell. Clar, dèiem, bueno, les taxes de la criminalitat tenen a veure en això? Probablement tindrà a veure en això. Al juny del 2011 surt a la llum pública l'informe PRECA. Aquest és un dels primers que jo he pogut llegir, en què analitzen totes les dades epidemiològiques dels centres penitenciaris. I aquest, com a mínim, era més públic i tenia més difusió. I deixava clar aquí que el 40% ja dels interns tenia d'alguna manera o patia algun trastorn mental. Posava en relació a aquesta situació amb un consum de drogues o amb un consum de tòxics. Per tant, aquesta prevalència, si una era de 10, 5, aquesta està a 40, són molt vegades molt superiors. Per altres vegades, o en altres estudis en què no són tan exhaustius i no es donen dades, n'hi ha alguns referenciats, però els països europeus que han avaluat això no arriben a dir aquesta xifra de la relació de delinqüència amb malaltia mental al 40%, els posen al 30%, però es belluguen en aquests paràmetres, en què per sobre de la prevalència general resulta que la presó s'ha convertit en un lloc on es van a tancar persones que pateixen malalties o persones que pateixen malalties psiquiàtriques i que abans podien potser tenir un altre recurs, ara sembla que no el tenen i que finalment acaben en aquest lloc per la violència que la seva pròpia conducta els ha portat i aquesta violència els ha comès un acte il·lícit i aquest acte il·lícit entra en aquesta espiral. Queda clar, doncs, que es planteja en el sistema jurídic tota una mena de situacions que el dret, que la norma, que la llei ha de poder, si no solucionar, sí que treballar i dir quin és el patró de comportament que se li demana al policia o al jutge o al fiscal a l'hora d'atendre-ho. Per entendre-ho, els he posat una foto aquí d'un dit i d'una sala de vistes de les que tenim a Barcelona, perquè moltes vegades la situació, no sé si acaba o comença, però passa per aquí. El circuit o la vida d'alguna d'aquestes persones passa per aquí. Clar, si la norma la convertim en una finalitat en si mateixa, podem estar generant un problema en comptes d'evitar-lo. La norma ha de ser l'instrument i l'eina que ens permeti treballar, però, com jo li deia a l'Helena l'altre dia quan parlava amb ella, si
una de les seves persones conegudes està detingut a la nostra comissaria i ve, per exemple, la mare o el pare i ens diu si està detingut, doncs jo no li podré dir, llevat que ell sigui menor. Si és major d'edat, doncs si té més de 18 anys no li podré dir si el seu fill està detingut o no, si el seu fill no ha dit prèviament que li digui a vostè. I podria dir, home, és injust. Bueno, serà injust, però és legal, es deia de fer això. Només li puc dir a aquella persona que el detingut m'ho ha dit. Si no les ha posat a vostès a la llista o no a vostè, no li puc dir. Però si vostè em porta un fàrmac que s'hagi de prendre i em diu és que amb la meva família o el meu parent que està detingut necessita aquest fàrmac, tampoc jo li puc donar aquest fàrmac. I em genera un altre problema, perquè llavors dius, bueno, jo el que puc fer és trucar i portar-lo al metge, portar-lo a l'hospital clínic, fer la cua que toquin al clínic i llavors que a l'hospital clínic el metge el vegi, jo li digui que la mare m'ha portat aquesta recepta o m'ha portat aquest diagnòstic i que confirmi o no si se li pot donar. I si no el puc portar a l'hospital clínic ha de ser el SEM el que faci aquest circuit. T'explico aquest procediment perquè la lectura de la llei de procediment en el que treballa la policia, l'article 520 de la llei d'enjudiciament criminal o els nostres procediments interns escrupulosos amb la norma, de vegades aconsegueixen amb aquesta serietat de la norma un resultat que probablement no és el millor ni el més desitjable. D'aquí que sigui convenient estudiar-s'ho bé abans de prendre aquestes decisions, perquè si vostès venen a la comissaria i em pregunten li puc donar aquesta pastilla al meu fill, li poden donar, doncs hauré de dir porti'm un diagnòstic del metge, porti'm un informe del metge, si vostè porta la pastilla, l'informe, el diagnòstic, truco al SEM, ve el SEM i el metge del SEM diu que sí, li podrem donar. La cosa no és tan fàcil. Però clar, hi ha dos elements que també en el dret penal, que nosaltres treballem força amb ells, són importants a determinar i és quan entrem en el vocabulari jurídic i els conceptes que a mi a nivell personal m'agraden perquè vinc d'aquest entorn universitari, però entenc que costa de vegades entendre'ls i com es diu a la universitat, la teoria de la culpabilitat o la teoria de la imputabilitat, que és una mica l'arrel del dret penal. Tothom té la seva pròpia teoria, hi ha unes teories majoritàries, hi ha unes corrents minoritàries, però tothom té la seva particular. Per tant, per entendre com funciona el nostre sistema judicial, sabran que un delicte és una acció o una omissió dolosa o culposa penada i sancionada per la llei i que per tant que ha de ser una acció o una omissió, ha de ser culposa, ha de ser antijurídica i tots aquests elements aniran determinant si aquesta persona la podem detenir o no la podem detenir. La culpabilitat considerarà que és responsable de la infracció penal l'autor si no té cap circumstància que l'eximeixi de la pròpia responsabilitat. Clar, llavors els policies haurem d'entendre i haurem de saber i hauríem de tenir molt més clar les circumstàncies que eximeixen d'aquesta responsabilitat o que permeten justificar el per què ha fet aquell fet. Quines són les causes que l'exclouen de la culpabilitat avui? La minoria d'edat, l'anomalia o l'alteració psíquica, la intoxicació plena, l'alteració amb la percepció. I quines serien atenuants? Doncs el grau, una greu addicció a una substància, uns estats emotius, el penediment, la repetició del dany. Pel que fa a la imputabilitat, l'altra qüestió és veure si concorren llavors totes les condicions psíquiques i biològiques exigides per la llei i per respondre als actes comesos. La imputabilitat el que pretén és determinar si el subjecte té la capacitat per entendre el que està fent, si té la capacitat per entendre l'il·lícit de la conducta. I aquí nosaltres tenim un altre element que és molt condicionant i és l'edat biològica de la persona. Hi haurà qui digui aquesta persona amb aquest trastorn de la personalitat o aquesta persona amb aquest problema mental, la seva edat biològica i la seva edat física poden ser una, però la seva edat mental és una altra. I aquí ja tenim un altre problema d'actuació, perquè el policia haurà d'actuar en funció del que digui el carnet d'identitat. I aquesta data serà substancial i elemental pel policia. Bé, en general, explicat tot això, les lleis que hem intentat aprovar i que ens han donat els parlaments, sobretot la 5-2000, aquesta que els he posat, de reguladora de responsabilitat penal del menor, ja és una llei de l'any 2000, jo diria que és prou moderna i ens ha creat uns equips d'ajuda que quan portem els menors a la Fiscalia trobem tot un ventall de suport que ens permet ja des de la Fiscalia i des d'aquell moment que portem el menor
tenir un tipus d'atenció amb ell que ens dona la tranquil·litat com a professionals de que qui està treballant amb ell sap realment el que fa i que entén i comprèn el comportament d'aquella persona que tenim davant. Abans d'arribar a la Fiscalia és complicat, perquè en el carrer jo de vegades em trobo amb policies que li dic però vostè tenia dubtes de que aquesta persona estava molt borratxo, mig borratxo o un quart de borratxo? Les fórmules que es diuen i que corren, la que ensenya a l'escola i la que diuen els manuals, és una forta halitosi, és una forta olor, és un caminar deambulatori. Aquestes conductes, que després al dia d'avui s'hi s'hauran d'explicar i que una mica les tenim ja enteses i perquè les expliquem a l'escola com han de funcionar, són les que al policia li permeten discriminar i el que li ensenyem. La situació és dir en quin moment aquesta persona que en l'argot policial diríem l'està liant i per tant tenim trucades al 112 que aquí hi ha una persona que l'està liant o que s'estan barallant a la plaça o que està darrere la pilota i aquest no està darrere la pilota, està donant bufetades o aquest no està mirant el partit, s'està barallant amb el del costat, doncs tota aquesta situació que es dona, quan has de descriure quina és la situació en la que t'has trobat, de vegades el policia el que planteja és seria més fàcil trucar a l'112 perquè aquest senyor és un alcohòlic, perquè aquest senyor és un borratxo però l'està liant aquí, i així ho fem la majoria d'ocasions, però d'altres vegades el policia no té cap dubte, és que m'ha escopit, m'ha pegat, m'ha llançat l'ampolla i m'ha tirat un pal, per tant què més vol que faci? Si m'està llançant a mi ampolles i m'està escopint i s'està ficant a la meva mare, jo el detinc i després ja veurem si li toca l'ambulància o què li toca, però al mig del carrer aquesta situació es dona sovint. La llei de responsabilitat del menor, com els deia, però el que té com a filosofia és que el superior interès del menor prima per davant de tot i que per tant la llei preveu l'aplicació d'aquests programes educatius que fomentin el sentit de la responsabilitat i que quan anem a les situacions de mediació o les situacions d'entendre el que ha passat i per què ha passat es preveuen mesures que són distintes a el que pot tenir l'adult. Hi ha internaments, tractament d'ambulatori, centres de dia, llibertats vigilades i a més tenim els equips tècnics que són els que realment estan allà i que si aquesta persona se li ha d'escoltar amb declaració i hem d'anar vestits de paisà hi ha tot un altre ventall de possibilitats que la llei ens ho permet. Fins i tot, en aquest supòsit, i si és menor, pot tenir una assistència lletrada anterior a la que pot tenir un adult. Per tant, el menor pot parlar amb el seu advocat abans, fins i tot, de declarar davant del jutge, cosa que no podria fer, o pot veure l'atestat, no podria fer l'advocat en un cas d'adults. Ara bé, què passa quan llegim les sentències? Bueno, segurament ho saben millor vostès que jo. Quan llegim les sentències del que té a veure amb el TDAH, la cosa ja no està tan clara. Ja depèn de la sala, depèn del tribunal, depèn de la declaració, depèn de quina sala sigui. I tot això anirà vinculat a la imputabilitat, és a dir, cal que aquesta feina de difusió i de cientificitat al respecte de com afecta la capacitat volitiva i cognitiva de la persona arribi també als jutges, als fiscals i als policies. Crec que és bàsic i essencial, perquè puguem saber fins a quin punt la persona és conscient del que està fent o fins a quin punt necessitem una formació més al respecte. Perquè si no hi ha resolucions que són contradictòries i confusions entre d'altres trastorns. En aplicacions, per exemple, de l'atenuant analògica, en algun cas i en alguna sentència, Múrcia, València ha vingut que li aplica una atenuant analògica i li baixa la pena a 1 o 2 graus, però no permet utilitzar altres mesures per afavorir aquest tractament. Si algú té interès a sentències que equipara el trastorn amb un TDAH al trastorn de la personalitat, l'Audiència Provincial de València l'any 2009, de 18 de setembre, o subjectes imputables perquè no existeix, els llegeixo, és imputable perquè no existeix afectació a la intel·ligència o a la voluntat de la persona malgrat que acrediti el TDAH com a malaltia mental. Això és Girona del 19 de març. O que es desestima la circumstància modificativa de l'atenuant i no li baixa la pena a Barcelona el 25 de febrer, o que sí l'aprecia l'atenuant conjuntament en concurrent amb la de drogadicció a València el 2009. Bueno, n'hi ha més. Si algú té interès jo li puc facilitar totes les que hem anat recercant, les que han recercat ells i les que han fet la recerca. Els llegiria una final del Tribunal Suprem que diu, ho diu en aquest Tribunal Suprem, los trastornos de la personalidad no da lugar ordinariamente a la apreciación de la atenuación de la capacidad del sujeto para conocer la ilicitud de su conducta ni para ajustar la misma a aquel conocimiento, solo cuando sea considerado grave o venga asociado
con otra patología relevante y tiene relación con el hecho del imputado poder dar lugar a l'atenuante. En aquest sentit, a Donosti, les conclusions que han hagut aquest any reivindiquen que aquest trastorn sigui considerat un atenuant i, per tant, ja s'està elevant allà on toca que hi hagi aquesta difusió que en aquesta mena de situacions. Clar, pel que fa a l'àmbit de la policia, si les característiques que vostès saben del TDA, que és la hiperactivitat o un dèficit del control o la impulsabilitat o la irritabilitat o dificultats per relacionar-se, tot això porta que posi a prova, jo crec que la paciència, la destresa i l'habilitat del policia. Bueno, vostès troben aquesta situació i ara a veure com ho resol, perquè aquesta persona vostè no la pot ni excitar més ni posar-la més en situació d'agressivitat en la que està. I per això crec que és necessari donar més formació als policies, l'hem posat prou en mayúscula, més formació i més formació específica. I no és que no en tinguin, és a dir, des de fa ja els Mossos d'Esquadra, des de fa 4 o 5 anys estem fent formació d'aquesta mena a l'escola de Mollet, amb tècnics del SEM, amb tècnics del Departament de Salut. Bueno, jo crec que estem donant formació, però crec que encara és més necessari que arribi la difusió i que arribin aquestes sentències de quin és el tractament, si és una atenuant analògica o si és una atenuant directa a aquest trastorn. I en segon lloc, una informació rellevant per identificar, per la identificació policial d'allà. El que els deia, la tasca policial davant de les persones que pateixen aquestes malalties mentals i d'altres és el que s'explica a l'escola. Venen els professionals de l'Hospital Clínic, com ja sap el senyor Estany, i un membre de l'equip multidisciplinari de suport de l'Hospital del Mar. Tenim una jutgessa i uns quants membres del cos de Mossos que estan instruint i estan estudiant com fer millor una o altra actuació policial. Es tracta bàsicament dret penal, dret civil i dret processal, això és veritat, però també habilitats de com es pot intentar, parlant més fluix, de com es pot intentar reduir la persona i intentar-la apartar de la resta en la que es troba. Jo crec que al final en aquesta formació que estem intentant donar el que fem és atensar més als policies la seva situació en la que es trobaran, avançar-los i posar-los en aquella situació de dir no ha d'agreujar més el problema del que el problema prou greu és ja. Clar, des del punt de vista dels serveis mèdics o des del punt de vista d'educació, aquí es parla de detectar i de tenir coneixement de que aquest nen té o pateix una malaltia o aquest adult té o pateix una malaltia. I tenen accés i poden conèixer el seu historial i poden actuar en funció del seu historial. En el cas de les forces i cossos de seguretat o dels Mossos, el que tenim és la prohibició de conèixer el seu expedient mèdic o el seu expedient sanitari o el que està prenent. És a dir, no li podem preguntar, no podem conèixer ni podem saber això. I això condiciona també una mica el nostre comportament. Si la persona ens diu que estic prenent aquesta medicina o l'altra, o que necessito aquest fàrmac, o que necessito un substitutiu, la metadona o el que toqui, haurà de ser el metge responsable d'urgències qui determini sí o no. No podem tenir coneixement d'això i es fa difícil que nosaltres, sense poder tenir coneixement, pensar com per al futur ho podem avançar. Haurem de trobar la manera de que allà on no pugui saber-ho la policia, on no tingui la possibilitat de conèixer-ho, un professional d'un altre àmbit que sí ho pugui saber, doni la llum al respecte d'això. Ara ho estem fent a 24 hores, 12 hores, 8 hores, depenent de la situació que es donen, també depenent del territori i de l'espai. Barcelona és més senzill, la ciutat de la justícia disposa de tota la mena de suport, depèn de l'indret on es trobi el detingut, adult o menor, podem trigar una mica més de temps en arribar a tenir coneixement que aquella persona, com els deia, necessita aquest fàrmac o l'altre i que se li ha donat el que pertoca. Bé, els procediments estan reglats i per tant tots els procediments que nosaltres tenim no entretindré. Se'ns ha donat o estem treballant amb una certificació ISO de la qualitat de la detenció i un dels plantejaments que ens dona és aquest, de dir tot el procediment que s'ha de fer amb majors, amb menors, els fàrmacs que ha de prendre i qui li ha de donar el fàrmac. És a dir, no és només en el moment de prendre'l, sinó amb quina freqüència, amb quina dosi, amb quina quantitat i quantes vegades hem d'anar a l'hospital a que li donin la dosi o que li donin la medicina.
Hem fet una recerca també de què s'està fent en altres llocs, de dir, bueno, mirem a veure com ho fan en altres països o en altres indrets i veure una miqueta qui ho estava fent de manera diferent i com ho estan fent altres policies. Hem trobat aquest model Memphis, la veritat és que jo encara no he pogut parlar amb ells, amb els anglesos ha estat més fàcil. Ells parlen d'uns equips d'intervenció en crisis i aquests equips estan formats per policies i per estratègies que permetin ja sempre treballar el malalt mental. Bé, amb ells els deia que no hem pogut parlar, tot el que sabem és literatura que està escrita. Jo sí que els puc explicar alguna de les experiències o dels sentiments i de les emocions. No amb un TDA, però sí amb una persona que té segrestades a casa seva els seus fills o la seva pròpia dona, té una escopeta de caça i aquella persona amenaça que vol matar la dona i els fills i per anar i ser breu, doncs la policia envolta la casa i estem intentant parlar amb ell de dir, escolti, deixi estar l'escopeta, surti, no faci mal a ningú. D'aquella situació s'imaginen que la senyora es pot escapar de la casa i ve i ens ho explica i llavors ella ha pogut sortir, els nens han quedat a dintre, ella té pànic i em diu, escolti, és que el meu marit matarà els nens i el matarà. I aleshores planteges, bueno, i qui pot parlar amb aquest home? Perquè no agafa el telèfon, perquè no vol parlar amb nosaltres, perquè per molt equip de mediació que posem no vol. Ella ens deia en aquest cas, bueno, qui pot parlar amb ell potser és el seu psiquiatre, perquè ell va al metge. I vam anar a buscar el psiquiatre i el psiquiatre va intentar parlar amb ell, vam picar a la porta, vam estar intentant. Al final va sortir un nen, després va sortir un altre. No, tampoc els explicaré com acaba la història perquè va ser una mica dramàtica, però sí que era una cosa que tothom deia en l'entorn i en els hospitals, es veia venir que aquest home acabaria d'aquesta manera. I sap greu des de la professió i des de l'ofici de policia, aquest es veia venir, que no m'ho deien abans, si m'ho haguessin dit ahir, potser haguessin pogut venir avui i prendre-li l'arma o intentar treure-li l'arma i no tenir que esperar que passi la revisió per la revisió d'armes d'aquí un any. I saben vostès que per tenir una arma de caça s'ha d'anar revisant i s'han de fer aquests certificats. Per això és necessari aquest treball transversal en què nosaltres puguem treballar i sense conèixer quines malalties té ni quines medicines pren, anar en compte que quan aquesta persona té un tipus de malaltia que és agressiva i que a més aquesta persona pot tenir una arma, poder és convenient que no tingui l'arma i retirar-li, poder és convenient que algú ens avisi, poder és convenient que algú ho digui, per intentar evitar mals majors. Li puc posar el mateix exemple en trànsit, és una mica, no sabria dir la paraula, no sabria dir l'adjectiu, és com a mínim angoixant professionalment parlant, trobar un cadàver a la carretera i les xifres de mortalitat han baixat molt darrerament, ara devem estar a menys d'un al dia, 200 morts a l'any, 250 a Catalunya, carretera, i que al final quan veus les morts amb moto, accident, trànsit, és un dels estudis que estem fent ara, que estem treballant amb ells, molta gent de l'entorn diu ja es veia venir que aquest s'acabaria matant amb la moto. I acabes veient que hi ha una correlació entre una moto japonesa de 750 centímetres cúbics que té molta velocitat i un tipus determinat de personalitat, però que ningú és capaç de prendre-li la moto. És a dir, que la mesura judicial que hem pensat a la norma és prendre-li el carnet. Bueno, doncs el carnet li podem prendre, però la moto no. Clar, probablement l'eina amb la que es mata no és el carnet, és la moto. Llavors, clar, dius, és que si no li deixa aquesta, n'agafarà una altra. No ho sé. És veritat que la sensació final que un acaba tenint professional és dir hem de fer alguna cosa més entre tots per evitar que això passi, perquè si anem detectant aquest infractor tot sovint, si estem treballant jo crec que en una línia correcta amb la violència de gènere i amb la violència domèstica, hauríem d'intentar en trànsit i en altres aspectes també intentar millorar això. El que ens deien els anglesos, ells han posat en marxa un programa per gent jove, un programa que, en paraules d'ells, hem traduït aquí la seva frase, ells diuen el fet que hi hagi un trastorn d'aquesta mena no permet que aquestes persones tinguin una excusa per delinquir i molt menys per ser castigats. Hem de reconèixer que això és un factor en la justícia penal i si som capaços de detectar-lo a temps, la nostra societat, no només el nostre sistema de justícia, se'n beneficiarà. Jo crec que si podem treballar en la prevenció i entre tots plegats podem incidir en les fases prèvies al delicte i la fase prèvia a aquesta, això de la prevenció realment acabarà funcionant. El que diuen ells és la proactivitat. Ells parlen de la proactivitat de la policia i que la policia, juntament amb la resta d'operadors,
de societat civil, poden ser proactius i intentar evitar que aquestes coses passin. Crec que és un estadi cap al qual haurem de caminar i que per intentar passar de la prevenció a la proactivitat haurem de modificar algunes normes i haurem de poder trobar una manera. Molt breument, perquè volia més que vostès parlessin que no pas jo i que jo pogués aprendre de què podem fer millor els policies, i ja sé que els he pres una part del seu temps i per tant ja els dic moltes gràcies, però que necessitem més informació sobre aquest tipus de comportament i d'altres que puguin ser malalties mentals i com ens hem de comportar, perquè el que nosaltres acabem portant són porres, són pistoles, i quan acompanyem els sanitaris tenim discussions amb ell, qui fa què i quina és la major o menor força. Al final, cada any o al cap de l'any ens moren 2 o 3 persones en un transport sanitari per un excés de força, perquè han tingut un trastorn i perquè hi ha hagut una aturada cardíaca en determinats moments. I crec que això és convenient estudiar-ho i treballar-ho bé i veure de quina manera podem fer millor la nostra feina. 2, jo crec que la sensibilització i la formació, com els deia, és bàsica. Necessitem sensibilitzar també els policies, però sensibilitzar la resta de que necessitem que ens ajudin i que poguéssim tenir la informació o la confiança. Potenciar aquesta proactivitat. Si podem treballar abans i no de forma reactiva, m'agradaria algun dia poder pensar que canviem la fórmula de que la policia sempre arriba tard. Jo sóc conscient de que la policia sempre arriba tard per definició, vull dir que el fet d'anar uniformat probablement fa que la gent se'n vagi cap a un altre costat, però per definició arribarem tard. Si poguéssim tenir més informació, potser arribaríem abans. Els protocols aquests són bàsics, els protocols com els que han pogut signar amb educació, amb ensenyament, amb salut, jo crec que per nosaltres també són necessaris i imprescindibles i que puguem estar des del primer moment exposant quines són les nostres necessitats, tant d'informació com de formació, i amb unes estratègies transversals en què no ens quedem tan sols en què la funció és prevenir, sinó que podem anar una miqueta més enllà, podem aportar què és el que veiem i a partir del que veiem entre tots decidir quina és la millor manera i quina és la millor operativa a fer. Si el traiem quan està enfilat darrere la porteria o el deixem darrere la porteria que vagi excitant a tothom i s'acabi llançant més objectes al camp. Bé, i una mica tornar a dir el que havia dit abans. Moltes gràcies perquè ens hagin deixat estar aquí per poder-los explicar la nostra experiència, les nostres necessitats. El temps que els he robat espero que no hagi estat molt i que hagin vist una mica quines són les nostres necessitats i mancances i que necessitem tenir aquest coneixement científic, que vingui una transformació jurídica i ens acabi dient si això és un atenuant, és un eximent, és un atenuant, és un eximent completa, incompleta, i quina és la millor forma d'actuar, perquè no hi ha cap mena d'interès de fer més mal del que toca a ningú, sinó tan sols hi ha un interès de respondre i de reaccionar davant de les múltiples trucades que tenim en aquest sentit. Jo no sé si ho he fet al seu gust i al seu temps, però... Perfecte, moltes gràcies, senyor Capell.